Et convidem a conèixer la Facultat de Dret de la Universitat de Girona. Girona, capital de província, està situada al nord-est de Catalunya, a una hora del centre de Barcelona i a mitja hora de França. De clima mediterrani, a la província de Girona hi podem trobar tot un món en un petit territori. La Costa Brava, els Pirineus, la cultura, la gastronomia. Girona ofereix un gran patrimoni cultural i històric dins un entorn privilegiat. Ciutat on hi conflueixen quatre rius, s'hi pot palpar la història a través dels seus carrers. Entre els seus monuments més rellevants trobem els banys àrabs, les muralles, la catedral, el barri jueu. Tots ells són només una mostra del que podem admirar tot passejant per la ciutat. La Universitat de Girona fou creada l'any 1991 i actualment té més de 15.000 estudiants. Compta amb tres campus integrats a la ciutat. L'edifici de la Facultat de Dret, inaugurat el 1999, és una de les obres més emblemàtiques del campus de Montilivi, que disposa d'amplis espais i zones verdes. Actualment, s'hi imparteixen tres estudis de grau adaptats a l'Espai Europeu d'Educació Superior. Grau en Dret, Grau en Criminologia, Grau en Ciències Polítiques i de l'Administració. L'oferta educativa de la facultat inclou també tres màsters: el màster en Advocacia, el màster en Dret de Danys i el màster interuniversitari en Criminologia i Execució Penal. Tots tres donen accés a un doctorat general en dret. El personal docent de la facultat està format per més de 150 professors i professores, 19 persones d'administració i serveis que ajuden i atenen en tot moment qualsevol consulta dels estudiants. La facultat disposa de 26 aules dedicades a la docència, de les quals una de les més emblemàtiques és l'aula de pràctica jurídica, que reprodueix una sala de vistes per poder simular judicis de manera versemblant. A la sala de graus s'hi realitzen tot tipus d'actes, com lectures de tesis, conferències, congressos. L'espai de relació, un punt de trobada entre alumnes i professors, dona accés directe a la biblioteca del campus. Les seves instal·lacions estan pensades i equipades per atendre les necessitats dels estudiants i dels investigadors, per oferir un ambient ideal de treball i d'estudi. A la planta baixa hi trobem el Fons Jurídico-Econòmic, que compta amb més de 53.000 volums. Per altra banda, tenen seu a la Facultat de Dret dues càtedres: la de Cultura Jurídica i la d'Immigració, Drets i Ciutadania. Així com el Centre d'Estudis Avançats del Procés i de la Justícia i l'Institut de Dret Privat Europeu i Comparat. També hi tenen la seva seu un total de 13 grups de recerca dedicats a la investigació jurídica en els seus diversos àmbits, que compten amb un bon nombre de projectes de recerca autonòmics, estatals i europeus.
Si esteu buscant una formació universitària d'alt nivell, amb projecció social, la Facultat de Dret de la Universitat de Girona us espera. Els graus, els màsters i el doctorat que s'hi ofereixen permeten accedir al màxim nivell a professions apassionants o preparar-vos per a la recerca més avançada. Veniu-nos a veure o visiteu la nostra pàgina web.